Soc Vicent Mengual, soc tècnic d'Hisenda del Ministeri i actualment en l'administració de Gandia, de l'Agència Tributària, i la xerrada que anem a fer serà en relació a la nova declaració que anem a fer a partir del dia 1 de maig i les novetats, els consells i respondre les qüestions més importants o que vulgueu fer-me en tal xerrada. Vos convide a que participeu i que pugueu obtindre respostes, si està al meu abast, de les dubtes i qüestions que vulgueu preguntar-me.